Hola, soc l'Helena Crespi, soc psicòloga especialitzada en sexualitat i parella i en aquestes seccions que fem al Projecte MTV, com que estem tot just al principi, el millor que podem fer és centrar-nos i parlar de sexualitat, avui parlem de sexualitat, al llarg de tot el cicle vital, d'acord? És a dir, des de que naixem fins que ens morim, perquè sí que podem afirmar, i això ho va fer Freud fa més de 100 anys, va afirmar que tenim sexualitat ja des del moment del naixement, i inclús m'atreviria a dir que la tenim ja des d'abans de néixer. Doncs tenim sexualitat des del moment en què naixem fins al moment en què marxem, però anem passant per diferents etapes. No és el mateix la sexualitat que podem tenir amb 5 anys que la que podem tenir amb 35, d'acord? La idea és fer una miqueta un repàs i veure cada etapa quines són les característiques que tenen i en quines situacions ens podem trobar. Pensem que la sexualitat, a dia d'avui, no només ens serveix per reproduir-nos. De bones a primeres era la seva funció principal, però avui en dia també té una funció més eròtica i també una funció comunicativa, d'acord? És a dir, a través de la sexualitat podem dir moltes coses. Tot això es trasllada a tota la nostra vida de diferents maneres. Per exemple, un infant, en l'època de la infància, un nen petit, quan ja des que neix, ja veu, va descobrint diferents parts del seu cos. La infància jo diria que és l'època per excel·lència d'investigar i descobrir coses. I al igual que s'investiguen i es descobreixen moltes coses vinculades amb tots els aspectes de la nostra vida, també passa amb la sexualitat. Què passa amb la sexualitat? Doncs mireu, que els nens, al igual que un dia descobreixen que tenen mans i que tenim dits i que tenim peus i es passen tot el dia tocant-se mans i peus, doncs un dia també descobreixen que tenen genitals, d'acord? I és molt lògic veure la canalla que poden explorar i poden investigar què és el que tenen per aquí baix. A més, a mesura que van creixent, es van interessant més per les diferències que hi ha entre els nens i les nenes, perquè veuen que no som del tot iguals i pot ser que puguin demanar als pares quines diferències hi ha, o que investiguin pel seu compte de manera completament saludable, doncs quina diferència hi ha entre un nen i una nena, d'acord? I a més també arriba un punt, que també durant la infància és quan comencem a demanar d'on venen els nens. Es comencen a preguntar com han arribat ells aquí, o com ha arribat el germanet, també quan apareix un germanet o una germaneta, i llavors és quan amb els pares se'ls hi pot fer aquestes preguntes típiques de com ha vingut el meu germanet en aquest món o com he vingut jo. Normalment sempre aconsellem als pares que tot això es treballi i es tracti d'una manera completament natural, dient les coses pel seu nom i sense amagar informació perquè hem de normalitzar i naturalitzar les coses. Normalment, després de la infància arriba la pubertat i l'adolescència. Aquesta època potser és l'època de més explosió hormonal i és quan s'havia pensat antigament que era quan la sexualitat apareixia, però no és així, senzillament explota d'una manera diferent. Les hormones ens comencen a fer, no sé si males passades, però fa que el cos canviï, és quan ens desenvolupem més com a persones adultes, i és aquest impàs, i aquesta època és l'època en la que comencem a descobrir coses potser més concretes. És quan comencem a treballar coses de la nostra pròpia sexualitat, descobrim les sensacions sexuals potser un pèl més concretes, comencen a aparèixer els primers orgasmes, apareix la masturbació en plena consciència i també és quan comencem a relacionar-nos i a relacionar la nostra sexualitat amb la sexualitat d'algú altre. És quan comencem a tenir les primeres experiències sexuals, hem començat a tenir les pròpies, doncs comencem a tenir-les compartides i és quan comencem aquest procés d'aprenentatge amb algú més, d'acord? És important aquest procés d'aprenentatge propi perquè llavors ens facilita el procés d'aprenentatge en parella, en aquest cas. Llavors arribem a l'edat adulta. En teoria és l'edat en la que hauríem de tenir més experiència, ja n'hauríem de saber, però el que ens sol passar amb la sexualitat, i anirem treballant al llarg de tots aquests vídeos, és que, com que ha estat un tema que sempre ha estat molt tabú i encara continua sent-ho, doncs en lloc d'arribar a l'edat adulta amb experiència i sabent el que fem, moltes vegades el que fem és prorrogar errors que anem cometent al llarg de la nostra adolescència i això fa que no acabem de gaudir de tota la nostra sexualitat. Però en principi, si arribem bé, ens coneixem bé, sabem bé què volem i què no volem i a més coneixem algú que està més o menys en la mateixa situació, podem gaudir de l'estabilitat del que implica, per exemple, el relacionar-se sexualment amb una parella de manera estable. Si passa això, també perquè la naturalesa empenyi, perquè el cicle vital i a mesura que anem creixent hi ha moltes coses que ens anem proposant, si podem estar un temps compartint, convivint amb la mateixa persona i a més i podem tenir relacions sexuals més o menys satisfactòries, doncs llavors pot arribar un moment en què ens plantegem la maternitat i la paternitat, d'acord? El com afecta això en la vida sexual i en la vida de parella de dues persones ho veurem en una altra ocasió. I llavors arribem en el moment, en l'etapa
final, en aquesta etapa de la vellesa, que és quan sembla, i ens havien dit, que la sexualitat desapareixia, sobretot en les dones, perquè se'ns acaba la capacitat reproductiva, però el que hem vist és que, evidentment, no s'acaba. L'únic que hem de fer és redefinir i potser viure-la d'altres maneres, perquè normalment amb 70 anys no s'està igual de bé de forma física que s'està amb 35. Llavors el que hem de fer és poder redefinir la sexualitat, i el que està comprovat és que les persones grans, les persones que es troben en aquest episodi de la seva vida, a la tercera edat, disfruten, gaudeixen, s'ho passen molt bé també amb la seva sexualitat individual o compartida amb la parella, d'acord? I això és la idea, el poder gaudir de tots els aprenentatges que anem fent des de ben petits fins que som grans, entenent que la sexualitat forma part de la nostra vida de manera completament natural, des de sempre i fins sempre, fins que diem adeu, i a més això és una manera, hem d'aprendre a integrar-ho de manera natural, de manera normal, i gaudint-ho. Per tant, jo us convido que si hi ha qualsevol cosa que no acaba de funcionar en la vostra sexualitat, que enteneu que no hauria de ser així, que investigueu, veure què passa i que intenteu posar-li solució, d'acord? Moltíssimes gràcies.